Quin goig, eh, aquesta sala avui. Això que em pensava que ens faltaria gent perquè també n'hi ha a l'Eseu. Però bueno, els que estem aquí, estem aquí. Benvinguts. Benvingut, senyor regidor de l'Ajuntament. És tot un honor. Avui hi ha moltes càmeres i aparells, eh? Bueno. Ja sabem que l'Espluga, en aquests dies, hem preparat diferents actes, tal com ha dit la Maria Assumpció, per el científic que ens va visitar fa 100 anys, l'Albert Einstein. Aquest senyor, sabem que va fer una visita a Catalunya, va anar a Poblet i després la casualitat és que es va quedar al nostre poble. I això és història. I la història, què més bé que ens l'expliqui el nostre historiador, Antonio Carreras. Benvingut, Antonio. L'Antonio el coneixem, és historiador, és fill del nostre poble i és doctor en història, advocat i professor associat a la Universitat Rovira i Virgili. És una persona que estima la natura, el paisatge i amb passió i entrega al nostre poble, que és el seu poble. La seva trajectòria està farcida de projectes que ha desenvolupat a l'Espluga. Coneixem la museïtzació de la cova de la Font Major, que per cert fa una setmana que en parlàvem, la publicació de la història de l'Espluga i també la ruta templera i hospitalària. Què més? Pertany al Centre d'Estudis de la Conca de Barberà, molt lligat i centrat en tot el seu entorn, del qual ja han estat homenatjat. Ha realitzat infinitat de treballs obtenint d'ells diversos premis. I per destacar algun premi us diré que obtingué de la Fundació Jaume I el primer premi Jaume I d'Acció Cívica. Ha estat distingit amb la medalla del poble, de la nostra vila. Ha rebut el premi Jaume Vicent Ribes a la qualitat docent otorgat per la Generalitat com a millor professor universitari del dret públic constitucional de la Rovira i Virgili. És veritat, no, Antonio? No dius res? Ha escrit diverses obres, la història de Poblet, Santes Creus, el ferro forjat del monestir de Poblet, història de la Conca de Barberà. I qui no té a casa seva la història de l'Espluga? Jo em pregunto ja a vegades, què tindrà l'Espluga per Antonio? Que fins i ell, tu, te confesses malalt per l'Espluga. Tens una malaltia bona, eh? Perquè aquesta passió pel poble i amb aquest treball, amb tanta generositat, no una medalla, potser dues, eh? Senyor regidor, ja n'hi podem preparar una altra. Bueno, ja ho tallo, ja he retallat. I bé, anem a la història, que avui pues, ens coneixerem el rastre d'aquest científic que va passar i ell ens ho explicarà, a veure què va fer aquí l'Espluga. Bona tarda, benvinguts tots i anem per la història. De tota manera, tot això que ha dit, sabeu per què ho ha dit? Perquè som parents. Llavors, de lo que us he dit, la meitat no s'ho cregueu. És passió familiar. Bé, anem a veure doncs, avui el que ens porta aquí, i és realment una singularitat de l'Espluga. Tenir el físic més eminent del segle XX dintre el nostre poble fa 100 anys, doncs no tots els pobles poden presumir que l'Einstein va passar, ni que fos circumstancialment pel seu poble. Fins i tot alguns també intenten doncs, vincular aquesta visita d'alguna forma amb el seu poble o ciutat. No? Tothom doncs, es vol fer seu perquè allò que diuen els castellans, no? Que aquí en buen árbol se arrima, buena sombra le cobija, no? Doncs aquí algo similar. Bé, aquesta fotografia, que és el que d'alguna manera ha aixecat la llebre, i va aixecar la llebre fa temps, ve ja de temps, fa potser uns 25 anys, amb Ramon Rossich del Museu de la Vida Rural, a través del museu també van demanar a l'arxiu de l'administració de l'Estat, a Alcalá de Henares, aquesta fotografia i ja la tenien al museu. Quan van fer la història de l'Espluga, doncs van publicar també aquesta fotografia i aquesta altra també de Poblet. Per tant, a partir d'aquí és quan van començar a investigar
per què Einstein va venir aquí, i amb aquest per què Einstein va venir aquí van sorgir un munt de preguntes. Es va quedar 2 dies, va marxar a l'endemà, va quedar a dormir, per què va venir a la Fonda Ibèrica, qui eren els personatges, amb quin cotxe va venir, és a dir, tot un seguit de coses que ens van replantejar el fet de tenir aquest personatge aquí entre nosaltres i esbrinar exactament el perquè de tot això. Fa, quan va fer, crec que va ser l'any 2013, és a dir, uns 95 anys, de que, no, fa 10 anys, vaig fer un petit article que es deia Seguint el rastre d'Albert Einstein per l'Espluga i Poblet. I aquest article després, a poc a poc, s'ha anat modificant. Per què? Doncs perquè la vida d'aquest personatge és una vida que està molt investigada, evidentment, no és qualsevol. I, per tant, les investigacions d'un historiador, d'un altre, donen com a conseqüència trobar noves dades cada 2 per 3. Fins i tot, no fa 4 dies que noves aportacions a través d'altres investigadors han donat resultats doncs, que fins ara no es coneixien. Bé, anem a explicar una miqueta qui és Albert Einstein. Us dic ara, us faré una miqueta de croquis del que us explicaré. Qui és Albert Einstein? Per què és famós Albert Einstein? Després, el per què va venir realment aquí a Catalunya? Per què va venir aquí a la Conca de Barberà, i en concret a Poblet i l'Espluga? Qui eren els personatges? A on va estar quan em va arribar aquí, què és això de la gran Fonda Ibèrica? Evidentment molts ja la coneixeran, però potser altres no. Per tant, totes aquestes preguntes són les que intentarem ara contestar amb aquesta petita xerrada que els hi farem. Tinc preparat un parell de vídeos que no sé si se sentiran bé perquè no hi ha connexió d'àudio i haurem de fer una mica d'alguna cosa per anar per casa per veure si ho podem aconseguir. Però si no, doncs no passarà res, els explicaré igualment. Per tant, anem a veure. Qui era aquest personatge Albert Einstein? Evidentment, només cal buscar qualsevol cosa al Google i veurem aquest personatge. Quan era jove, que realment era un xicot guapot, i quan era vell, que realment era un excèntric. Aquesta persona doncs, tenia unes qualitats fora de lo normal, en molts aspectes. I per tant, és una persona que va deixar una empremta important dintre del segle XX. Aquest senyor va néixer a Alemanya, va néixer a la regió de Baviera, un poble que es deia Ulm, al costat d'Stuttgart. Va néixer justament, ara també farà anys, el 14 de març de 1879. I al llarg de la seva vida, que va ser molt àmplia, dilatada, perquè es va trobar dintre d'una sèrie de conflictes mundials, doncs va anar a parar a Estats Units, a Princeton. Allí va morir. Va morir el 1955 i resulta que quan va morir, el seu cervell el van agafar i se'l van agafar per investigar. I les investigacions del cervell de l'Einstein van donar unes coses molt interessants. És a dir, la seva capacitat, l'àrea lògica del cervell a on es processa tot el que és el sistema matemàtic, el tenia molt més desenvolupat que la resta, que el normal de la gent. I diverses àrees del cervell també estaven molt més desenvolupades. De tal forma que aquesta persona és una excepcionalitat, baix del punt de vista biològic i en l'estudi del seu cervell, de lo que la major part de nosaltres, en aquests moments jo, sóc. I per tant, aquesta persona doncs, té ja una característica molt curiosa. Albert Einstein va néixer com el giri de Baviera, Alemanya. Allí, de petitet, doncs no era una persona que destaqués en els estudis, més aviat era una persona callada, no va començar a parlar fins que tenia 3 anys. Doncs nosaltres ens haguéssim preocupat si el nostre fill fins als 3 anys no diu ni papa ni mama. Doncs ell fins als 3 anys no va parlar. Quan va començar el col·legi, tampoc era un xiquet que es distingís massa per les coses. Sí que per les matemàtiques era brillant, però per lo de més res. A més, tenia una relació una mica tibant amb els professors. Aquest senyor, sons pares van marxar del lloc, d'Ulm, van anar a Múnich, allí ell va estudiar, de Múnich van anar després cap a Milà, ell va seguir estudiant a Múnich, després va seguir estudiant a Berna, a Suïssa, on va agafar la nacionalitat, i a partir d'allí va començar a fer els seus treballs. Quan realment va començar a estudiar allò que a ell li agradava, que era la física i les matemàtiques, va ser quan va despuntar en la seva vida intel·lectual. Quan estava a Berna, a l'Institut Politècnic de Berna, allí va conèixer una noia. Era ell molt jovenet, ell tenia quasi uns 20 anys. La noia era 3 anys més gran que ella.
però resulta que era una noia singular també, una noia que destacava moltíssim amb les matemàtiques i amb la física, i tots dos feien les equacions i treien les conseqüències que després molts dels seus estudis s'ha vist que eren de la seva dona. El que passa és que la seva dona, com ha passat i estava i passa, va quedar a l'ombra perquè ni va signar molts dels seus articles ni va quedar sempre recerada sota ell. Aquesta senyora, que es deia Mileva, resulta que va ser, s'hi va casar, s'hi va estar casat uns quants anys, va tenir dos fills, un fill normal i un altre fill que va ser esquizofrènic, es deia Edward Einstein. Aquest fill esquizofrènic, d'alguna forma, va ser un fill que va portar el matrimoni, potser a la separació. Tant és així que cap a 1912 se separa d'aquesta noia i es casa amb una cosina germana per part doble, Elsa Einstein, en la qual ja estava casada prèviament amb un altre senyor, que havien tingut dos fills, una tal Ilse i una tal Margot, però del matrimoni d'Elsa, és a dir, la seva cosina germana, amb ell no van tenir fills. És a dir, com el matrimoni real va ser un matrimoni que no van tenir fills. Però el destacable és de que quan es va casar amb aquesta primera noia, els treballs es van fer conjuntament i realment aquesta noia, doncs, podríem dir que és l'ombra d'Einstein amb els seus principals treballs. Quins van ser aquests treballs que van fer conjuntament, sembla ser, encara que no està ben bé provat, i que es diu? Bé, Einstein es va fer famós per diverses coses. Es va fer famós primer perquè el 1905 va publicar la teoria de la relativitat especial, el 1905, en què va descobrir aquesta fórmula que s'ha fet mundialment famosa, que és la E, que vol dir energia, és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat. Això no es diu res, evidentment. Són fórmules matemàtiques que després l'aplicació posterior de tota aquesta fórmula, per exemple, va donar el que és l'energia nuclear. O sigui, a partir d'aquí es va desenvolupar un seguit de formulacions que van donar a portar a l'energia nuclear. Per això alguns diuen que Einstein és el pare de la bomba atòmica, encara que ell era un pacifista declarat, perquè en la Primera Guerra Mundial no va voler participar-hi en la guerra, perquè era un pacifista, va renunciar a la seva nacionalitat alemana i es va fer suís. Aleshores, aquesta va ser la fórmula que va treure el 1905. En els seus treballs posteriors va publicar altres articles que li va dir en general la teoria de la relativitat general, el 1915, en la que estudiava la gravetat i la va equiparar a l'acceleració. És a dir, la gravetat és igual a l'acceleració. I si veiem uns vídeos, ara veurem el per què. Tot això, ara són coses que semblen simples, però que després ha arrastrat en la física i les matemàtiques unes conseqüències molt importants. I després va fer un altre estudi sobre l'efecte fotoelèctric l'any, també aquells als voltants del 1921, que va ser pel qual li van donar el Premi Nobel, el 1921, per aquest estudi, efecte fotoelèctric. I no perquè pels altres dos, pel que després s'ha conegut. Per què? Doncs perquè les bases del Premi Nobel deien que només es podia donar el premi amb aquelles coses que estaven provades. I ell tot això era teoria. I per tant no li van donar aquell premi perquè creien que allò s'havia de provar i no estava provat. I quan es va provar tot això? Doncs tot això es va provar quan amb la seva estudis va dir que la llum no era recta. És que tots diríem que, no sé si es veurà, tots diríem que un raig de llum és recte. Veritat que veuen aquest raig de llum tot recte? El veuen, veritat? Ell va dir que no era recta la llum. La llum té una curvatura. I quan s'acorba la llum? Doncs la llum s'acorba quan passa al costat d'un estel, d'un planeta o del Sol. Quan passa al costat d'un planeta o d'estol, d'un estel, la pròpia gravetat d'aquell planeta fa que la llum doni una volta i segueixi recta. Això era una cosa que fins i tot ara ens sorprèn, que la llum no sigui recta, perquè tots juraríem i perjuraríem que aquests raigs de llum que jo els he projectat han vist una cosa tan recta, no? Doncs no, si aquí al mig haguéssim posat el Sol, aquest raig hagués donat la volta al Sol. I això ell ho va identificar en aquells moments.
I com ho va saber? Doncs ara ho veurem en una diapositiva següent. Però el que és aquest estudi de l'efecte fotoelèctric, direm, i a què era tot això? Doncs miri, unes de les conseqüències d'aquest estudi són l'efecte fotovoltaic, és a dir, les plaques solars actuals. O sigui, les seves teories, les seves formulacions, després és quan s'han comprovat. En aquells moments va tenir molta gent escèptica, perquè eren teories molt radicals, molt, diguem així, revolucionàries en aquell moment, que feia que molta gent no s'ho cregués. Però és que aquí hi havia una altra cosa amagada, és que Albert Einstein era jueu, i el ser jueu, vivint en un moment d'una Alemanya en què el nazisme anava pujant a poc, tot el que deien jueu estava mal vist. I per tant, tots els científics, que no eren jueus, però que tenien un cert pensament, diguem, acostat al nacionalsocialista de Hitler, aleshores tot el que deia Einstein era una cosa a tirar per terra. No? Per tant, va haver de lluitar políticament dintre del seu país. Aleshores, aquestes... Què va dir Einstein? Einstein, la seva, diguem, qüestió que va sorprendre i és de que fins aleshores es creia que el Sol, els planetes, giraven entorn del Sol com si tinguessin un lligam, una corda, que els fes girar al seu costat. I ell va dir, no, no és així, no és així. L'univers és com un llit elàstic, com una càmera elàstica, aquestes que anem i botem a les fires, que si tires una pilota que pesi molt, farà un buit, farà com un clot. Si n'hi tires una altra que no pesi tant, aquest clot no serà tan pronunciat. I quan aquesta pilota, que és el Sol, entra a dintre d'aquest camp que n'hi va dir espai-temps, deforma aquest camp espai i temps i fa que tot el que s'acosti al costat, per aquesta deformació, comenci a girar entorn al Sol. Per tant, la teoria de que la gravetat del Sol atrau els planetes no era així, sinó que el Sol, la gravetat, la massa del Sol, el pes del Sol, ensorra aquesta càmera elàstica i fa que tots els planetes que estan al seu costat donin la volta per la deformació que hi ha. A la vegada que també va dir que la llum no era recta, sinó que quan passava per un camp gravitatori d'un planeta com és el Sol, d'un estel com és el Sol, la llum, anem a suposar que això és un feix de llum, no seguia recta, sinó que donava la volta en funció d'aquest camp gravitatori que tenia en aquest espai-temps que ell va denominar aquest llit elàstic. No sé si m'he explicat una mica, però aquesta era una de les seves teories, no? I aleshores això van dir, bé, això és la seva teoria, però com se comprova? Va dir, senzill, molt senzill. El propera vegada que hi hagi un eclipse total de Sol, ho comprovarem. I l'eclipse de Sol es va donar justament el 1919, un 29 de maig. I l'únic puesto que es va veure total va ser el Brasil. Allí va anar la Real Society d'Anglaterra i va fotografiar l'eclipse de Sol. I què es van donar compte? Doncs que els planetes que quan el Sol estava tapat i era de nit, la llum dels planetes que estava en una posició que havien comprovat abans darrere del Sol, la seva llum passava pel Sol i arribava a nosaltres. És a dir, feia aquesta curvatura. M'explico? És a dir, que ells veien com si el planeta estigués aquí, però el planeta estava desplaçat uns espais. Però la llum realment no venia d'aquest planeta que es veia, sinó de la verdadera posició del planeta que estava tapat pel Sol. De tal forma que la llum que es desprenia aquest planeta feia una curvatura fins a arribar al Brasil. Això va ser la demostració de que les teories de l'Einstein eren revolucionàries, perquè ningú sabia que la llum fes aquests moviments de curvatura. Això li va donar una embranzida internacional que va fer que tots els països el convidessin a donar conferències sobre la seva teoria general i especial de la relativitat. A veure si aconsegueixo posar un vídeo que veuran una mica també un altre element.
se sent un dia. Què volia dir amb aquest vídeo del tren? Doncs volia dir que segurament les teories anteriors doncs era un senyor que estava en un camp i veia passar un tren i un llamp queia a la màquina i un altre llamp queia a la cua del vagó. El que estava al mig veia que els llamps eren exactes, queien al mateix moment. Però la persona que estava sentada al vagó central del tren tenia la percepció de que el llamp que queia a la màquina era un llamp que queia primer que el llamp que queia a la cua del vagó de cua. Per tant, un mateix efecte, segons el lloc on estàs, el veus diferent. Això que ara ens pot semblar simple, doncs això va ser revolucionari també en aquells moments. Igual que la teoria de la gravetat, perquè era igual que l'acceleració. Però bé, no m'hi poso perquè és un tema tècnic que tampoc he vingut aquí per explicar coses tècniques. Bé, passem, seguim. Per què va venir Einstein a l'Espluga després de ser tan famós? Pensem que quan va tenir el Premi Nobel havia fet una sèrie de viatges per tot arreu. Quan va venir aquí a Catalunya, Einstein venia del Japó, venia de rodar quasi boi a mig món. Va anar al Japó, va anar a Singapur, va anar a la Xina, va anar a Palestina, a Egipte, i de tornada va fer el mateix recorregut i va arribar a Marsella en tren, va perdre les maletes, en vaixell, des de Palestina, a Marsella va perdre les maletes i en tren va anar cap a Toulon i de Toulon a Barcelona. Però per què els explico això d'aquest periple? Doncs perquè Einstein va voler, d'alguna forma, marxar d'Alemanya perquè aquell ambient que començava a haver a Alemanya als anys 20, llavors sorgia el que és el nazisme, un dels seus amics, que es deia Walter Rathenau, que va ser el ministre d'Afers Exteriors alemany, el van assassinar. I amb aquest assassinat, doncs, resulta que ell va tenir un avís de que la seva vida corria perill. I, per tant, el que va fer és posar terra entremig. I va acceptar totes les conferències i sortides del país que va poder. De tal forma que va dir, si me'n vaig, 6 mesos fora del país, igual se n'obliden o la cosa ja ha passat. Dintre d'aquest periple va ser quan va arribar a Catalunya. És a dir, li va anar bé el fet d'aprofitar aquesta invitació a Catalunya perquè la seva vida a Alemanya corria perill, per fet de ser jueu. Per què el van invitar aquí a Catalunya? Aquí a Catalunya el va invitar la Mancomunitat. La Mancomunitat, ja sabem vostès, doncs, que va ser una primera, diguem, forma política molt suau d'autogovern de Catalunya a través de la Mancomunitat de les 4 diputacions provincials a efectes administratius. És a dir, no hi havia una identitat catalana, no hi havia un govern català, és a dir, la Mancomunitat no és un govern català, és simplement una escletxa legal que les diputacions de Catalunya van agafar d'un decret
que havia fet l'Estat espanyol perquè aquelles diputacions de tot l'Estat espanyol que es volguessin ajuntar per tenir serveis comuns ho poguessin fer. Cap diputació de cap província espanyola ho va fer, excepte Catalunya. I això va anar molt bé. Per què? Doncs perquè van gestionar molts efectes, moltes infraestructures, ensenyament, tot el que és agricultura, les cooperatives, els cellers van néixer arran d'aquest impuls de la Mancomunitat de tirar endavant el cooperativisme, entre els quals doncs, teníem el cap de l'acció social agrària de la Mancomunitat, que era Josep Maria Randa i Ventosa, que va ser qui va tirar endavant el celler i era un personatge destacat dintre la Mancomunitat. Doncs bé, la Mancomunitat va ser la que, d'alguna manera, a través del seu... Adéu-n'hi-do. Disculpen tot aquest renou de la tecnologia, però bé. Bé, per què va venir Albert Einstein aquí a Catalunya? Doncs perquè a la Mancomunitat li interessava, d'alguna manera, tirar endavant tot el que és el procés, diguem, d'internacionalització de la ciència i a la vegada de la seva, diguem, projecció catalana al món. Per això van convidar Albert Einstein a fer uns cursos a l'Institut d'Estudis Catalans, justament a través del Consell de Pedagogia de la Mancomunitat de Catalunya. I un dels que portava aquests cursos era Esteve Terrades, un científic eminent, un científic que fins i tot el propi Albert Einstein el va reconèixer com un dels 6 cervells més importants del món en aquell moment. És a dir, teníem uns científics d'alçada dintre aquells moments. I quin era l'interès? L'interès era posar en coneixement i posar en contacte els millors científics del món amb els científics catalans, per tal que d'alguna manera aquesta projecció fos a nivell internacional. Per això van convidar Albert Einstein a fer aquestes conferències a l'Institut d'Estudis Catalans, que llavors era al Palau de la Diputació de Barcelona, i allí és on Einstein va fer les primeres conferències. Puig i Cadafalch era una persona, llavors president de la Mancomunitat, que era historiador, era arqueòleg, era matemàtic, era arquitecte, és a dir, una persona d'aquestes que tocava una mica de tot, però tenia una passió per la història medieval de Catalunya, havia portat endavant les excavacions d'Ègara, és a dir, de les esglésies paleocristianes i romàniques de Terrassa, i va tenir un interès que Einstein visités aquelles esglésies, com també va tenir un interès que visités el monestir de Poblet, perquè en aquells moments, malgrat estar enrunat, com després veurem, era un símbol d'identitat nacional. És a dir, allí estaven enterrats tots els reis de la corona catalana-aragonesa i, per tant, va voler explicar una mica aquest passat gloriós medieval que tenia Catalunya, per tal de catapultar-la també aquesta idea d'autogovern o aquesta idea de nació o de país a nivell mundial. Per tant, jo diria que aquest viatge a Poblet no va deixar de ser un viatge oficial, entre cometes, i si volen vostès, d'interès nacional, és a dir, donar a conèixer aquest passat gloriós medieval a través del monestir de Poblet, perquè no deixava de ser com una mena d'escorial de Catalunya, és a dir, allí on estaven enterrats tots els reis de la corona catalana-aragonesa. Per tant, aquesta idea de que va anar a Poblet era, diguem, una idea que hi havia un rerefons polític per donar a conèixer aquest passat medieval de Catalunya. Per tant, si no hagués estat Puig i Cadafalch, que hagués estat potser una persona no tan vinculada a l'art medieval, ni a la historiografia, ni a l'arqueologia, potser Poblet hagués estat desapercebut, perquè era molt més fàcil que hagués importat a Montserrat, a Ripoll o a un altre lloc d'aquests. En canvi, van anar a portar a Poblet. Perquè Poblet estava en ruïnes, ara veuran després amb unes fotografies que també he preparat. Era una forma d'exaltar aquesta idea de la renaixença de la pàtria i tot el que és la història del país. Com li he dit, Einstein va marxar del país perquè va haver aquest assassinat, aquest ministre d'Afers Exteriors, el van assassinar per fet de ser jueu i per tant ell va posar terra entremig. Va arribar, com els he dit, a Toulon, a França, d'allí amb tren, a Barcelona. Però resulta que quan va arribar a Barcelona no va avisar a ningú.
de tal forma que va arribar un divendres a la nit sense que ningú l'esperés a l'estació. Un home que estava acostumat a que el rebessin banys de masses i les principals autoritats allà en Vienna, tant al Japó com a Singapur, com a Egipte, com a Palestina, arriba a Barcelona i no es troba ningú a l'estació de França. No sabia on anar. L'home anava amb la seva dona, dos maletes i un violí, perquè sempre portava un violí, perquè era un home que li agrada moltíssim la música. Deia que el violí li inspirava les seves formulacions, quan estava cansat agafava, tocava el violí, li venia la inspiració i tornava a treballar al seu despatx. Doncs bé, aquella imatge de la seva dona, les maletes, no sabien anar. Segurament va agafar algun taxi i el van portar amb una expansió no massa important, que es deia Quatre Nacions, al carrer, bueno, a la Rambla de Santa Mònica de Barcelona. I quan el va veure, sembla ser que diuen els diaris, que quan el va veure l'hostaler va dir, escolti, ja està segur que vostè vol vindre aquí. O dius que jo tinc una nota del senyor Terrades de que anés a casa seva. El mateix taxi el va posar a casa del senyor Terrades, que és qui realment el va portar aquí, qui realment havia fet els contactes amb Benson perquè vingués aquí, i aleshores els va allotjar a l'hotel Colón de la plaça de Catalunya de Barcelona. Allí realment s'hi va quedar hostatjat durant 2 dies. Sí que hem trobat, justament, les factures que va pagar Einstein, bueno, va pagar la Mancomunitat, de totes les despeses que havia fet Einstein durant aquells 2 dies a l'Hotel Colón. Això queda reflectit. I resulta que em va sorprendre molt veure la quantitat de botelles d'aigua de Vichy que bevia aquell senyor. És a dir, li agradava l'aigua de Vichy catalán. I així queda reflectit a la factura. Bé, una curiositat com una altra, no? A Barcelona, doncs, va fer, així que va arribar el dia següent, van a veure les TV Terrades, perdoni, no sabíem que arribava, no, diu, és que no he fet, no els he pogut telegrafiar perquè m'ha anat molt just a agafar el tren i, per tant, vostès no tenen cap culpa perquè no sabien que jo arribava en aquella hora de la nit. Bé, quasi és una anècdota que aquest personatge de caire, doncs, així, internacional, arribés a Barcelona i ningú el van a rebre. Aquell dia del dematí, doncs, es va entrevistar amb els TV Terrades i automàticament després va fer una conferència a l'Institut d'Estudis Catalans sobre la teoria de la relativitat, en què probablement molt poca gent el van entendre. Per què? Perquè ell només parlava alemany, xapurrejava el francès i la gent que hi havia allí, doncs, era una gent que tampoc ni dominava potser l'alemà la majoria i poc el francès. De tal manera que lo complicat que devia ser explicar la teoria de la relativitat, i més en un idioma que no es coneixia, diguin vostès la capacitat d'entendre aquelles conferències d'aquell senyor. Tant és així que els diaris de després del dia de següent, molts, doncs, fins i tot feien burla de la teoria aquella perquè esperaven una gran teoria i després es van trobar que no van entendre bo i res. Això que Einstein va demanar, que quan tinguessin, quan als llocs on hi hagués que haguessin de fer les conferències, hi hagués una pissarra com a mínim i que la gent que hi anés fos gent entesa, és a dir, matemàtics o científics, perquè si no, ell sabia que ningú entendria res, que ja li havia passat. De tal forma que, del dit i tal fet, poca gent van entendre el que deia. En canvi, els científics, que realment estaven preparats, aquells sí que van entendre. I també, a La Vanguardia dels dies següents, hi havia articles de gent entesa que realment se sorprenien per aquelles teories tan revolucionàries i donar-li la raó, no? Per tant, aquell dia, aquell dia a nit, va fer aquesta conferència i el dia següent va ser quan va venir cap a l'Espluga. Però prèviament li havien preparat un sopar, diguem així, enigmàtic. Ell va venir i tenia uns amics, que eren els TV Terrades, un tal Rafael Campalans, un tal Casimir Lana, que eren científics espanyols, eren científics catalans, que eren enginyers industrials, professors de matemàtiques i física de la universitat, que tenien una relació bastant d'amistat amb Einstein, perquè eren gent que havia anat a estudiar a universitats alemanyes, coneixia l'alemà, coneixia l'Einstein, i per tant va ser un viatge una mica d'anar a parar a casa d'amics. Bé, Rafael Campalans, que era un d'aquestos, li va preparar un sopar sorpresa, un sopar que va quedar reflectit amb un menú que fins i tot van imprimir, en què li van dir un sopar relativista, en què cada plat tenia una connotació científica relacionada amb la teoria de la relativitat d'Einstein o algun personatge, diguem, del pensament filosòfic o físic. De tal forma que, amb paraules molt recaragulades, que només ell entenia perquè ell sabia quin eren els personatges que en aquest menú, en cada plat, hi posaven, ell podia descobrir què havia de menjar en aquell plat.
De tal forma, traduït de tot el que aquest menú diu, aquest menú posa ciència a priori fent relació a Kant, hi ha una sèrie de personatges d'aquest tipus filosòfic i físic, no? Total, que aquest menú era canelons, era faves a la catalana, era pollastre, era pomes i era també llagostins i musclos, això era el menú. Però disfressat de tal manera que ell havia de saber què era cada plat en funció de les paraules que ells els hi posaven. Bé, és anecdòtic, però ha quedat constatat com aquest sopar enigmàtic, ell, en cada menú dels amics, que eren 7 o 8, va signar, podem veure la signatura de l'Einstein en un costat, i aquest sopar va passar a la història, no? Després s'hi ha fet molta, molta broma fins i tot. Bé, aleshores, el dia següent va venir cap a l'Espluga. Va marxar segurament cap a les 9 del matí del diumenge i crec que va passar per l'Ordal. Per què aquesta creença? Perquè han aparegut dues fotografies, que són aquestes que vostès veuen, que són molt poc conegudes de l'Einstein, i a més a més són boniques perquè són primers plans, veiem la indumentària que després reconeixem a les fotografies de l'Espluga, amb aquesta gorra amb visera de pota de gall, aquesta jaqueta creuada, la pipa que porta entre les mans, i veiem un paisatge que no correspon al d'aquí, un paisatge que se pot identificar amb un paisatge de garrofers àrid, tenim una exavara als seus peus. I què hem fet? Doncs hem agafat i hem analitzat les ombres que el sol projectava sobre la cara d'Einstein, de tal manera que si aquesta fotografia s'hagués fet a les 12 del matí, el sol li hagués vingut perpendicular de la visera i el nas. Però com que bé, així es havia aixat amb un angle de 60 graus, possiblement aquesta fotografia es devia fer cap a les 11 i mitja o les 11 del matí. Si va venir per l'Ordal, és factible que a mig camí, que l'Ordal estava aproximadament a mig camí de l'Espluga a Barcelona, que hi havia unes 3 hores i mitja, una cosa així, fos feta abans d'arribar a l'Ordal. També han buscat, segons aquest paisatge del darrere, el mapa de distribució dels garrofers de Catalunya en aquells moments, els anys... Avui la tecnologia no està al favor. Doncs hem buscat el mapa de garrofers que hi havia el 1920-1923 i hem vist que les carreteres, sobreposant a les carreteres d'aquells moments, aquell passatge podia ser abans d'arribar a l'Ordal. I això ens quadra amb el recorregut, amb l'hora i amb l'arribada a l'Espluga. Quan va arribar a l'Espluga, també vam agafar aquesta fotografia i vam fer la mateixa suposició. Amb el Ramon Guasc, el Ramon Rossí, vam mirar quina hora podia haver estat feta en funció de les ombres que els balcons projectaven a les façanes de les cases. I aproximadament aquesta fotografia va estar feta sobre les 12 i mitja o la 1 del migdia. Per tant, lligava una mica el fet que una hora i mitja, entre mitat i mitat, passar per el coll de l'Ordal i allí és quan va arribar a l'Espluga. A l'Espluga, a l'arribar a aquest lloc del carrer de la Font, hi havia un altre interrogant. Sabien que arribava Einstein a l'Espluga? Algú de la fonda ibèrica tenia preparat el menjar per a l'Einstein? Nosaltres creiem que sí, perquè si anem anant mirant una mica la cronologia del francolí de 1923, veurem que hi ha un moment que diu: l'amic Campalans ens ha fet arribar amb agraïment un llibre que acaba de publicar. L'amic Campalans se referia a Rafael de Campalans, que era un dels acompanyants de l'Einstein, era un científic important, amic de l'Einstein, i que probablement devia trucar per telèfon a l'Espluga, a la centraleta de l'Espluga, i vosaltres dieu, i ja hi havia telèfon a l'Espluga? Sí, perquè el telèfon hi va ser a partir del 1914. Per tant, hi havia un lligam telefònic. I també un dels personatges que anava amb l'Einstein, que en aquest cas no va venir, però era l'Esteve Terrades, havia estat cap de secció de telèfons de la Mancomunitat. Per tant, la telefonia era possible que haguessin trucat.
com que aquests personatges van organitzar molt bé el viatge, és molt improbable que deixessin a l'atzar a on anirà Einstein quan arribi l'Espluga, si no ho tenim organitzat. Per tant, és possible que a través de Rafael Campalans truquessin amb alguns coneguts d'aquí a l'Espluga, generalment podia haver estat alguns dels redactors del Francolí d'aquells moments, per tal de que avisessin a la Fonda Ibèrica que aquest personatge hi aniria a dinar. No sabem què va menjar. No sabem què va menjar. Però si ens posem en la pell d'aquells moments d'uns persones de Barcelona que venen a l'Espluga a finals del mes de gener, que tots sabeu el fred que fa amb un cotxe descapotable, jo arribo a un poble d'aquests i el primer que demano és una escudella. Una cosa calenteta, no? I si vaig a un poble encara més. I potser també una cosa que tenen a totes les fondes. Potser també el que tenim aquí al poble, no? Llangonissa amb fesols, que molta gent de Barcelona també ho demanava. Però esclar, devien dir, a veure, això per un paladar alemany va molt bé, perquè la sopa calenta és com un goulash, que els alemans ja saben què és, com una sopeta d'aquestes, i la llangonissa amb fesols també, perquè el bràfol, les salsitxes de bràfol ja estan acostumats, anem al segur. Per tant, amb aquest procediment, diguem així, lògic, deductiu, potser va menjar alguna cosa d'aquestes, potser també va demanar aigua de Vichy. Tenint en compte que les factures de l'hotel de Colón hi havia l'aigua de Vichy. Bé, allí va a dinar i després de dinar va sortir d'alguna manera i podia ser abans o després, segurament podia ser abans o després, és quan tots aquests nens que jugaven pel carrer, igual jugant a pilota, perquè aquesta nena veieu que porta una pilota a les mans, doncs no per l'Einstein, sinó pel cotxe, es devien remolar, per allà es devien acostar a veure aquell cotxe com era, perquè la gent, els nens, estaven acostumats a veure i passar carros pel carrer Major, però no cotxes com aquests. I el ciroll de la llanta d'un carro no els hi feia cap supòsit, però el ciroll d'un motor com aquests ben segur que els devia cridar l'atenció. Bé, sigui com fos, tots aquests nens es van posar al costat de l'Einstein i ell, amb una forma que això sí que ho tenia, era un home humil, afable, una veu molt dolça, era un home que es feia simpàtic, no? I la veritat és que amb aquest rasgue així d'humanitat va fer dos fotos amb tots aquells nens que estaven jugant pel carrer. Qui eren aquells nens que estaven jugant pel carrer? Bé, això és una mica les ombres que actuals, tenint en compte que l'hora del sol de 1923 era l'hora del sol sense els avenços que hi han hagut ara, per tant, era una mica la prova de que les ombres anaven per aquesta hora. Qui eren els nens que es va fer la fotografia? Miren, els nens que es va fer la fotografia, segons fa uns 20 i tants anys, jo diria 25 anys, ja quasi 25 anys, la Lluïsa del Caragol, la Lluïsa del Carol em va dir el nom d'aquestes persones. És a dir, que si sé el nom d'aquestes persones és perquè ella, veient aquesta fotografia, ho va dir. Excepte una persona. És a dir, aquí tenim que la nena que està amb la pilota era la filla dels amos de la Fonda Ibèrica. És a dir, Joan Castells era l'amo i la seva dona, Antònia Besora, eren els amos de la Fonda Ibèrica. I tenien dos fills, una que es deia Tura Castells Besora i un nen que es deia Joan Castells Besora. Que Joan Castells Besora potser el coneixerem més perquè era el conegut Juanito de Cal Ibèric, que va tenir una rellotgeria a la plaça, que primer la va tenir al carrer de la Font, aquí costat de la pròpia fonda. Allí tenia una rellotgeria, que van tapiar la porta, l'entrada, però allí és on va començar a fer de rellotger. Aquest era el nen petit assentat a costat, al primer pla. Després seguien aquest senyor ja més gran, aquest era Emili Puig Fernández. De nens hi havia el que donava la mà a l'Einstein, que era el Manel Puig Joaquim, i després el nen que estava de mà amb la gorra, Josep Puig Joaquim. Tots ells eren de Cal Fuster Groc. Per tant, era una casa que vivien una mica més amunt de la Fonda Ibèrica, abans de Cal Ganàncies, i allí és on aquests nens jugaven pel costat. Qui hi havia més?
Doncs hi havia les nenes de Cal Caragol. A Cal Caragol tenien una taverna on ara hi ha les 17 fonts, és a dir, entrant al carrer Major, i allí, aquestes nenes, doncs hi havia la Lluïsa, que és la que va, diguem, estar al costat d'aquesta nena més petita, i la Maria Martí Sans, i a l'altre costat, donant la mà a l'Einstein, era l'Assumpció Sans Mir. Per tant, quasi bo i tots aquells nens i nenes estan identificats. Després hi ha una altra fotografia que s'hi va afegir una altra persona, que es veu molt malament, però veuran que en un costat surt una... No sé si ho veuen aquí o surt... No surt d'aquí en aquesta foto? Quasi que no es veu. Bueno, jo sí que ho veig. Hi ha una persona que està al costat d'aquesta porta dovellada que era una tal Alberta Nicasi. Crec que era de Cala Tallada. Al veure el rebombori que hi havia aquí, devia sortir fora a veure què passava amb tots aquests nens. Aleshores, es van fer aquestes dues fotografies. Qui va fer aquestes dues fotografies? Aquestes dues fotografies la va fer un fotògraf que anava amb el grup de l'Einstein, un amic de l'Einstein, que es deia Casimir Lana Lasarrate. Era un aragonès de Serinyena, però que era un individu també molt llest. Era una persona, enginyer industrial, enginyer químic, aquest era, que estava relacionat amb els automòbils hispano-suïssa a tot el que és Espanya i feia molts viatges a Alemanya per tal d'investigar sobre els motors per poder aplicar aquesta marca hispano-suïssa d'aquí a Catalunya. Però també era un gran aficionat a la fotografia. I aquest és el que va fer les fotografies del carrer de la Font i el que farà després les fotografies de Poblet. Ne farà alguna altra més, però poc és més. Per tant, aquesta era la fotografia que va immortalitzar l'Einstein amb aquests nens aquí a l'Espluga i d'alguna manera també ens ha fet, diguem, estar dintre de la biografia de l'Einstein com un dels pobles on ell va passar. Què era la Fonda Ibèrica? La Fonda Ibèrica, la propaganda que en aquells moments deia, era gran Fonda Ibèrica on hi havia electricitat. L'electricitat va començar a principis del segle XX aquí a l'Espluga, hi havia electricitat, hi havia vàters, hi posa, que encara existeix, hi havia després habitacions ventilades, hi havia un garatge per automòbils, és a dir, era un lloc que déu-n'hi-do en aquells moments a l'Espluga. Actualment, ja sabem vostès que això és a Cal Flocs, és a dir, tot i així encara conserva una entrada pairal i bonica. Fins i tot es conserva l'única cosa de la Fonda Ibèrica, era el globus, aquest globus que és superposat a la fotografia però que existeix perquè el Joan de Cal Flocs, Joan Sabater, el va repintar i el va posar justament aquells dies, commemoratiu, no?, on hi posava gran Fonda Ibèrica el globo que hi havia a l'entrada. El menjador estava al costat i a dalt doncs, hi havia les cuines, en un costat hi havia la cuina i aquesta porta que hi ha així que entres, així que puges les escales, era el que la propaganda deia el vàter. És a dir, que abans, esclar, tothom sabeu que abans hi havia el vàter, era el corral, no? Clar, si havia de venir gent important a la fonda, havies de donar-li unes certes comoditats. I ja van anunciar que hi havia vàter. És a dir, que la cosa anava d'adelantada i avançada. Què sabem d'aquesta Fonda Ibèrica? Doncs la Fonda Ibèrica no era res més que una fonda que hi havia al carrer de la Font des de principis del segle XX, que es deia la Fonda de Cal Segal. Cal Segal eren parents de Cal Fartet i que se'l van vendre l'any 1918 i ho va comprar Joan Castells. I Joan Castells va ser qui va posar la fonda, la va remodelar, la va arreglar i va posar la gran Fonda Ibèrica. Després sabem que quan aquesta gent dels Castells van marxar a Cal Fartet, que després van portar la fonda a Cal Fartet i a la rellotgeria, allà ho van comprar Joan Sabater Bonet, que era el vell de Cal Flocs. Ho van comprar el 1948. Després, aquells baixos es van llogar a, crec que es deia, Trini Anglès Casanoves, que era el pare del Fidel Miró, que es va morir. És a dir, el que després nosaltres vam conèixer com a Cala Porquera. Que es va ser una miqueta la història de lo que és la Gran Fonda Ibèrica. Però la Gran Fonda Ibèrica hi havien passat personatges importants, no es cregui. Perquè l'any 1903... A veure si...
Sí. El 1903, Àngel Guimerà hi va estar. I ho tenim, el Francolí, a les cròniques del Francolí, dient que Àngel Guimerà va estar a la Fonda Ibèrica, allí hi van anar amics del teatre de l'Espluga i van passar fins a mitjanit amb un foc a terra que hi havia parlant de teatre i parlant de coses. És a dir, ens ha quedat fins i tot la imatge que van estar fins a mitjanit al costat d'un foc a terra, i Àngel Guimerà en aquells moments va venir amb un periodista que es deia Pere Aldebert i les seues dues filles. Després van visitar el poble, van visitar la Font Major i van visitar els safrets de la Font Major. I aquest Pere Aldebert va fer un article a la Renaixença sobre els safrets de la Font Major de l'Espluga de Francolí. És a dir, que aquesta gent van anar a la fonda, a la fonda ibèrica, no, que en cas era la fonda del Segal encara, perquè encara no havia comprat Joan Castells, i allí doncs hi va estar. Tot seguit, Àngel Guimerà també va tornar a l'Espluga el 28 de març de 1921 i també va estar allotjat a la gran fonda ibèrica. Allí va visitar el celler. I d'aquí la seva frase de la catedral del vi. El celler es havia acabat de fer el 1913 com a celler modernista, Pere Domènech i Roure hi va posar tota la seva creativitat modernista, uns dels primers cellers modernistes de Catalunya, i Àngel Guimerà, a la seva estada aquí a l'Espluga, va ser quan va pronunciar aquesta frase de, al veure-ho, amb aquells arcs que hi havia, això sembla la catedral, una catedral del vi. Raó no n'hi faltava, perquè dintre de vi per consagrar hi havia tines. Aleshores, això també ho sabem perquè el llibre del celler hi va deixar apuntat una nota i va posar els bons catalans de l'Espluga, salut i pàtria, i cada dia major fins a lograr la nostra llibertat. Paraules textuals, tal com està el Francolí. És a dir, aquest ambient d'així de catalanisme estava molt palès en aquells moments, era molt important. També sabem que és possible que hi passés el valencià Vicente Blasco Ibáñez, encara que no és segur. Sí que va venir aquí a l'Espluga, va anar a Poblet, perquè tots ells anaven a Poblet, però no posaria les mans del foc que hagués quedat a la Fonda Ibèrica. Per què? Doncs perquè tots aquests personatges que feien estada a la Fonda Ibèrica era perquè venien a l'hivern. I a l'hivern, tots vostès saben que si te'n vas a les Masies, a l'hotel de la Capella o Villengràcia, no hi ha ningú, està tancat. Per tant, el més senzill, el més fàcil, el més lògic hagués estat que Einstein i tots aquests personatges, si haguessin vingut a l'estiu, es haguessin allotjat prop de Poblet, perquè tot l'objectiu principal era anar a Poblet, no ens enganyem, no l'Espluga, haguessin anat a Villengràcia a l'hotel de la Capella. Però com que això estava tancat i venien a l'hivern, aquesta gent per això van estar a la Fonda Ibèrica, perquè era el moment en què el demés estava tancat. Però Vicente Blasco Ibáñez va vindre al juliol. Per tant, és possible que hagués quedat en algun hotel de prop del monestir. També sabem que uns dies abans d'haver arribat Einstein, hi va estar a la Fonda Ibèrica Josep Maria Folch i Torres, el dels Pastorets. I també va quedar reflectit el Francolí dient que el Josep Maria Folch i Torres, que havien anat a veure els aficionats al teatre de l'Espluga, a parlar amb ell, doncs havia estat hostatjat a la Fonda Ibèrica. Per tant, com podem veure, la Fonda Ibèrica era un lloc únic aquí a l'Espluga, perquè, diguem, era un lloc que reunia més condicions millors per dinar. D'aquí ve el motiu. Què sabem més d'aquest viatge? Vam analitzar el cotxe, anem a veure el cotxe com és. El Ramon Rossic va intentar buscar la matrícula, a veure si la podíem trobar, va donar un resultat, però era molt difícil d'aconseguir casar un parell de números. Ens va donar un d'aquells números, un tal Vicenç Illa Cerdà, de Barcelona. No sabem si és aquella persona, però el cotxe sí que sabem que era aquest model, un model Elizalde, tipus 29, és a dir, un model que havia entrat l'any 1919 al Saló de París, en el que era un cotxe avançat. Pensem que era un cotxe, bueno, pensem no perquè hem vist que aquest model era un cotxe que tenia 95 cavalls, gastava de 16 a 18 litros cada 100 quilòmetres, que tenia 3.510 centímetres cúbics de cubicatge, que la culata era tota de bronze i que havia fet el recorregut de Barcelona fins a Madrid en 13 hores. I que havia guanyat la carrera de l'Ordal
Per tant, era un cotxe provat, era un cotxe que funcionava bé, un cotxe nou, i també sabem que era un cotxe que tenia les autoritats de Barcelona, és a dir, la Diputació, el govern militar i potser la Mancomunitat tenia aquest cotxe com els cotxes oficials. Aleshores, també és possible que aquest, atesa la visita oficial que va fer Engen amb totes aquestes persones de la Mancomunitat i de científics, fos un cotxe que els haguessin deixat des de la Diputació de Barcelona. També podria ser. Per tant, aquest és el vehicle en el que van venir aquí a l'Espluga. Aquest és, és un original, diguem, restaurat, que n'hi ha molt pocs, n'hi ha un o dos a tot Catalunya d'aquest model Elizalde. Elizalde és una fàbrica de motors que després es va decantar cap als motors d'aviació i que va deixar els cotxes, però que els cotxes que van fer en aquells moments eren cotxes molt forts i molt bons. Sembla que era l'aspecte lateral que es reconeix més amb el cotxe que va venir Engen aquí a l'Espluga. Bé, una vegada dinats, una vegada fet la fotografia pertinent, Engen se'n va a Poblet amb els seus acompanyants, perquè aquí ara ja sabem la identificació dels acompanyants que van anar a Poblet. Eren tots aquests més els fotògrafs que no es veu, però que era qui feia la fotografia. Aleshores, van entrar a Poblet i al sobreclaustre és on es van fer aquesta fotografia. Sobre claustre, on hi havia un arc, que després va caure i després s'ha tornat a reconstruir, i allí els personatges es van immortalitzar amb aquesta fotografia. I també hem fet la mateixa anàlisi de les ombres. Vam mirar aquestes ombres que veuen els peus i vam dir, quan va estar feta aquesta fotografia? I tenint en compte les ombres que el sol fa en aquest període de l'any a Poblet, aquesta fotografia va estar feta cap a les 3 de la tarda, quan visitàvem Poblet. Qui eren aquests personatges que acompanyaven l'Einstein? Doncs hi ha confusió, perquè la fotografia no té una qualitat massa bona. A més, és una fotografia que està feta de lluny, per tant no és un primer pla. Així, han vist l'Einstein amb aquells primers plans, que allí sí que reconeix que és l'Einstein, però en aquesta fotografia com la de l'Espluga és una mica dogma de fe creure's que aquell personatge és l'Einstein. En aquest cas és el del mig. En aquest cas l'Einstein, no sé si ho veurem, és aquest personatge, ho veuen des d'aquí? És aquest personatge d'aquí. Clar, si no ens ho diuen, no ens ho creiem. Si aquesta persona el trobem, no el saludarem com l'Einstein, perquè no sabrem qui és. Per tant, és de mala qualitat. Els personatges, teòricament, ha ballat una mica la seva identificació. Per exemple, el que està sentat damunt del pedrís del claustre, fins fa poc es deia que era Ventura Gassol, però no és Ventura Gassol, perquè si comparem la fotografia de Ventura Gassol i la de Rafael Campalans, veiem que aquesta persona és Rafael Campalans. Per tant, una notícia que teníem, que es creiem que era Ventura Gassol, doncs no, és Rafael Campalans. Però qui li segueix, doncs juraríem i perjuraríem que era la seva dona. Doncs sembla que tampoc era la seva dona. I ja els explicaré per què. I seguia l'Einstein, després aquest altre personatge que ens pensàvem que podia ser Bernat La Saleta i l'altre Esteve Terrades, resulta que tampoc. Per què? Perquè les noves investigacions han donat que a Esteve Terrades se li va morir la filla de 15 anys el dia 17 de febrer. És a dir, al cap de 6 dies, abans de 6 dies de venir l'Einstein, el principal promotor de l'avinguda d'Einstein a Catalunya i el científic més eminent, el que portava aquests cursos que va convidar a Einstein, resulta que passa un trasbals familiar. En aquest trasbals familiar d'haver mort una filla de 15 anys, evidentment aquest home no estava per anar a excursions ni anar amb actes oficials que no fossin els necessaris dintre d'aquesta visita de l'Einstein. Per tant, aquest potser tampoc va ser. De tal forma que aleshores el replantejament per saber qui era i qui deixava de ser, doncs me vaig posar en contacte amb un dels especialistes més rellevants de la visita d'Einstein aquí a Catalunya, que es diu Antoni Roca Rossell, i me va dir, me penso que aquí hi ha algunes figures que ballen. Diu, a través del llibre del monestir de Poblet, potser allí es podria saber. Vaig anar al llibre del monestir de Poblet, on ells, quan van acabar la visita, van firmar el llibre d'honor. I el llibre d'honor es veu clarament Albert Einstein, 1923, amb una pàgina en blanc. I l'altra pàgina hi havia tots els membres que van acompanyar a l'Einstein. Entre ells, qui hi havia?
d'una manera ben clara, hi havia el Rafael Campalans, hi havia el La Saleta, hi havia el Casimir Lara, que era el fotògraf, hi havia dos personatges nous en la vida d'Einstein aquí a Barcelona. La noia, una tal Mary Lake, i el seu germà Theodore Lake. Dos persones que no les han vist dintre de tot el que és l'organització ni l'estada a Catalunya de l'Einstein. Només apareixen en aquesta fotografia i realment hi és, estan signat, perquè es veu clarament, després ho veuran, el llibre d'honor de Poblet. Per tant, aquesta és la fotografia que es va fer a Poblet, el motiu de la visita, i la fotografia que d'alguna manera va fer que després que passés per l'Espluga. Quan va arribar a Poblet, Einstein, aquella idea del gran panteó de Catalunya li devia caure l'ànima als peus, perquè va haver un monestir desbalandrat, va haver un monestir caigut, enrunat, a la plaça de la Torre Reals, i devien créixer les alzines, els esbarzers i munts de runes. Fixin aquestes fotografies d'aquells moments, com estava l'entrada a Poblet. Pensin que Poblet no es va començar a arreglar fins al 1930, que és quan es comença a fer el patronat de Poblet, i amb el Toda, amb l'Eduard Toda, però abans era un campi qui pugui. Sí que realment era un lloc que hi anaven moltes excursions, molts centres excursionistes, molta gent il·lustrada, de caire catalanista tots, pel fet d'això que els he dit, d'aquest símbol d'identitat de Catalunya, per veure les tombes dels nostres reis, o dels comtes, bueno, en aquest cas ja eren reis. I per tant, era un lloc de peregrinació del catalanisme, d'alguna forma, no? Hi anaven molta gent, però el monestir estava tot desbalandrat. El monestir no va agafar empenta fins que el patronat, el 1930, va començar les obres de restauració i no es va declarar monument nacional fins que l'any 1921 va dir el rei Alfons XIII i va dir en paraules textuals: "Esto es una vergüenza". I bé, però va seguir sent una vergüenza. L'entrada al monestir, que hi creixia de tot, tapiada, sense rosetó a dalt, perquè tots els rosetons i tots els vitralls estaven trencats, i a l'entrar a l'església es devia trobar, doncs, amb les tombes dels nostres comtes reis, dels nostres reis de la corona catalana aragonesa, tots foradats, i l'església fins i tot potser foradada buscant el famós tresor de Poblet, que alguna cosa devien trobar, perquè justament amb que de Ramon Dalmau, diu: "Els buscadors de tresors s'han endut 6 caixes". Això ho diu les cròniques que Ramon Dalmau publicava a la Renaixença, de la vida espluguera detallada mes per mes. Fins i tot l'Estat donava concessions als buscadors de tresors per anar a Poblet. És a dir, Poblet devia semblar un formatge foradat. Einstein se va trobar amb aquestes tombes i ben segur que va preguntar: "I on són els restes dels reis?". Aleshores, a Poblet hi havia un guarda que es deia Baltasar Vidal Ras, que havia substituït amb un altre guarda que va marxar. Per tant, aquest guarda és el que els devia explicar a Poblet, i els devia explicar, doncs, que les tombes havien estat malmeses durant el 1835, que les restes van estar escampades per tot el terra de l'església, que el 1837 mossèn Serret, el rector de l'Espluga, amb uns quants espluguins, les va replegar amb un toldo i els va portar a sota les escales del campanar de l'església vella, que després el 1854 van acabar de replegar uns quants ossos més que hi havia, que els ossos de Ramon de Jaume I el van posar en una caixa de noguer, els altres en una caixa de pi. És a dir, li devia explicar alguna cosa com aquestes, m'imagino, perquè la gent anava, trencava les tombes en busca de les corones d'or, joies i vés a saber què. Per tant, devia trobar amb aquest monestir l'Einstein, no? Tombes saquejades, claustre enrunat també, on pel mig hi creixien doncs tota mena d'herbes, les tombes dels abats de la sala capitular amb les cares totes trencades pels anticlericals d'aquell moment del trienni liberal, herbes i heures per tot el monestir, queda detallat ben clarament els documents i les històries del monestir abans de la restauració, la casa del mestre de novicis, és a dir, on ara hi ha on hi havia la impremta. Aquesta és el que devia veure l'Einstein en aquells moments. Les cases noves, no, aquest és el claustre de Sant Esteve,
així estava aquell, abans de la restauració, i les cases noves presentaven aquest aspecte. És a dir, potser entre els acompanyants d'Einstein devien dir, voleu dir que tinc una massa bona idea, potser que de falc de portar Einstein amb aquestes runes a venir al monestir de Montserrat o Ripoll més ben amb més bon estat, no ho sé, tot això són suposicions lògiques que aquell home quan devia haver tot això sí que era major grandiositat de runes, no? Però és clar, li havien d'haver explicat molt bé tota la història perquè se la cregués, no? Per tant, aquesta és una mica el que va haver, i en aquells moments hi havia aquest art del sobreclaustre, que el podem veure justament a la part aquí, justament en aquest angle del claustre, i aquí és on es van fer la fotografia. Els acompanyants, el que els he dit, aquesta parella, jo no dic la seva esposa, perquè també tinc els dubtes que sigui que no sigui la seva esposa, perquè és molt raro que la seva dona s'hagués quedat a Barcelona. Einstein, a baix, Bernat La Saleta, que és aquest, amb aquesta mena de bigoti, que va ser un jugador del Barça, fins i tot, de l'equip principal del Barça, aquesta, a més de ser enginyer químic i tot el que els he explicat, amic íntim d'Einstein. Després, Esteve Terrades és aquest altre, que si bé no tenim constatat que vingués, però sí que va ser l'inductor de la visita i aquesta ment privilegiada que deia Einstein, i aquest altre era Casimir Lana, que era el fotògraf, un aragonès de Serinyena, que és el que els he dit, que portava tot el que és els motors, els cotxes hispano-suïssa a nivell nacional, i és el que feia moltes visites a Berlín i a Alemanya, i allí és on va conèixer, també per estudis que va fer a la universitat, a Albert Einstein, i li unia una amistat també. Tant Bernat Casimir Lana com l'Esteve Terrades havien anat prèviament a Berlín a preparar aquesta visita a Catalunya. Per tant, la cosa estava ben organitzada. I el de dalt és Rafael Campalans. Aquest altre personatge era socialista, una persona que després va fundar la Unió Socialista de Catalunya, prescindís del Partit Socialista Obrer Espanyol perquè volien tenir un caire més catalanista, i per tant va fundar aquest partit. Era socialista, un gran científic també, també estava posat dintre de l'Institut d'Estudis Catalans i a la Universitat de l'Escola Industrials de Barcelona, coneixia també a Einstein, era amic d'Einstein, és qui va preparar aquell sopar enigmàtic a casa seva, fet per la seva dona, Carmen Permanyer, i la seva mare, la Cunha. Per tant, eren diguem, un sopar d'amics, no? Tot això era una colla d'amics, per dir-ho d'alguna manera, que es coneixien des de feia temps, des dels seus temps d'estudiant. I aquests eren, doncs, els que sortien a la fotografia. Aquesta és la signatura d'Albert Einstein, que la vaig fer fa 4 dies al llibre d'honor del monestir de Poblet. O sigui, està només en una pàgina, és a dir, li van reservar en aquesta pàgina per ell i que ningú més hi posés la seva signatura. I en la pàgina de costat hi ha les signatures de tots aquests personatges que els hi ha dit. Aquesta d'aquí es veu clar, Mary Lake. Aquesta d'aquí se suposa que és el seu germà perquè està feta amb la mateixa ploma. Aquest, és que jo ho veig al revés del que vostès veuen aquí. Aquest altre d'aquí és Bernat, aquest d'aquí és Bernat La Saleta. I el llom així, que no sé si l'està tallat o no, és la signatura de Campalans i la signatura de Bernat La Saleta i el Casimir Lana. Per tant, aquests estan tots identificats en aquesta pàgina anterior del llibre de Poblet, però no hi és Esteve Terrades, encara que en la fotografia aquell personatge més alt, amb la gorra i les ulleres de conducció, s'assembla molt amb l'Esteve Terrades. Però clar, no lliga perquè no està la seva signatura aquí i l'home passava aquest trauma familiar. Aleshores, clar, això tampoc no és una cosa, diguem, contundent. Bé, aneu a saber si aquell home en aquells moments no estava allí i no va firmar, però va anar al viatge. Són coses que ara per ara encara no podem identificar. Per tant, queda clar doncs, qui va acompanyar l'Einstein en aquests moments. Aquí a l'Espluga
Totes aquestes teories de la relativitat de l'Einstein tampoc se les van arribar a creure, no tan sols a Barcelona. Fins i tot el Francolí, uns mesos després, pocs mesos després, se n'enreia una mica de les teories de la relativitat i deia que s'imagini aquest senyor que la seva sogra durarà tota la vida i no es morirà mai. A veure si això li faria gràcia. A veure si això no li faria reformular les seues teories de la relativitat. Perquè una de les teories de la relativitat és de què? Si una persona viatja a la velocitat de la llum, que són 300.000 km per segon, no envelleix tant com aquella que es queda a la Terra sense anar amb aquestes velocitats. És a dir, si dues persones amb el mateix rellotge posem el cronòmetre, un es queda a la Terra i l'altre puja amb una nau espacial i se'n va amb una velocitat extraordinària i torna al cap de no sé quan, aquella persona que haurà quedat a la Terra haurà envellit més, molt més, que aquella persona que haurà agafat i pujat amb aquesta nau espacial amb una velocitat enorme i ho hagi tornat. És a dir, el que va dir és que l'espai i temps és una mateixa cosa i que la velocitat influeix amb la llum, influeix amb el temps. Aleshores, d'aquí la ironia de que el temps doncs, és relatiu en quant a la velocitat en què et mous. De tal forma que aquesta era una mica el per què van fer aquesta ironia de la teoria de la relativitat. No? Per tant, aquesta és una mica la història d'Einstein, aquí a l'Espluga, una mica el que fins ara hem pogut aconseguir esbrinar, segur que sortiran algunes coses més, segur que pot sortir potser alguna altra fotografia, perquè a vegades dels fons d'arxiu, per traspaparar, per qualsevol cosa, doncs sempre hi ha alguna sorpresa. Ara per ara, el que sabem és el que els hi he explicat. I això és el que celebrem aquest centenari, aquest dissabte, en aquest cas és dissabte, no diumenge, doncs de 1923-2023. Molt bé, doncs aquest és. Sento que hi hagi hagut aquest impàs de la tecnologia, però bueno, ja se sap. Tenen alguna pregunta, alguna qüestió que vulguin fer? Algun dubte, alguna cosa que... Sí? Res? Cap dubte? Sí? Doncs molt bé. Quanta gent important ha passat pel nostre poble. Podem estar orgullosos de ser espluguins. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I la setmana vinent tornem. I amb un altre tema diferent, que ja no és història, però és història per nosaltres, que hem de saber de quina manera ens hem de posar perquè les postures que tenim doncs siguin correctes i no ens facin mal l'esquena, ni els braços, ni les cames. Gràcies a tots per haver vingut i gràcies a Antonio novament. Gracias.